Dos vegades. Ja ho veus? Sí, adéu. Bon dia. Ja es fa, ja es fa. Thank you.
Depende de cuántas miles, del resto del Thank you.
tal com estava previst, a les 5 de la tarda arriba la manifestació que ha sortit des d'allà baix de tot. Benvinguts i benvingudes. Gràcies per sortir als carrers. Aneu passant. Oh, benvinguts. Passeu, passeu. Aneu passant. Aneu passant. Que en dos moments comença tot plegat i faran les connexions pertinents que ens hagin per tota Catalunya. De la mateixa manera que també es veuran els altres quatre punts que avui estan fent la celebració d'aquesta Diada Nacional de Catalunya. Avui en farem unes quantes de proclames i volem que les sentim ben fort, que les sentim ben fort tots aquells dels quals n'estem una mica farts, d'aquells que s'acovardeixen i no fan el que han de fer, d'aquells que no ens representen i que per això després no els anem a votar, que vagin del poble, que som els que tenim el poder, ho tenim ben clar! Ja puja el segon! I tots aquests milers de persones que avui som aquí, fem pinya per un mateix destí, que és l'autodeterminació, la independència de la nostra nació. Arenas, que estiguis super, super i els nostres símbols. Visca els castellers! La desmobilització que faig
que veuen el compromís d'una societat per la independència. Des d'aquí també denunciem l'espoli fiscal, volem gestionar els nostres recursos. A tots els polítics, si és que hi ha algú que ens està escoltant i és aquí, deixeu de banda la vostra agenda autonomista i electoral. Feu una cosa, que algú ens representi, som molts i us volem votar, però demostreu-nos que teniu un compromís amb el país. Una altra cosa que farem és actuar amb no violència, però això no vol dir que renunciem a defensar la repressió que està desfermada contra el moviment independentista. Denunciem també el cop d'estat judicial i també defensem sempre la nostra nació, parlant en català, la nostra llengua, la nostra cultura i els nostres ideals que estan pèssimos. Defensem la terra! Visca la terra! Revoluts, ja són quasi gairebé 17-14. Això vol dir que, bé, ja, ja arrenquem. Quan siguin les 17-14, punt, aviseu, mentrestant, fem una, un canvi, però sense el foc, que tingui algú fort. No som una colònia, som una nació! Som una nació! No som una colònia! Som una nació! No som una colònia! Som una nació! A tot arreu, allà a Barcelona diuen in, inda, inda. Aquí diem i, inde. Que és per això que ens fem nostres la
ser les patim tots els catalans, siguem independentistes. Per això aquest any... En què centenars de pagesos van posar la seva maquinària a disposició de Catalunya i de la democràcia. Bloquejant l'accés de vehicles colonitzadors als punts de votació. Si mirem més enllà, és evident que Catalunya té una llarga tradició agrícola. Des de l'època medieval, els camps catalans han estat l'escenari d'una agricultura rica, diversa i capdavantera, que ha sustentat el món rural. Aquesta tradició no només ha estat una font de subsistència, sinó també de cohesió i de cultura popular. La pagesia és un dels pilars que ha mantingut viva la nostra llengua, els nostres costums i les nostres diades. I per això cal agrair al sector primari del nostre país la preservació de la nostra identitat. Arran de tot plegat, els catalans tenim el deure de tornar tots aquests favors i tenim la millor manera de fer-ho, la independència. En definitiva, independència per la dignificació de la pagesia, l'agricultura, el pla i la muntanya. Companys, companyes, benvinguts a la diada. El sector primari és del tot imprescindible per assolir la sobirania alimentària que tot país lliure necessita. Cal fer costat a la pagesia i a la ramaderia. Cal escoltar les seves peticions per assegurar productes locals de qualitat. Cal fomentar el comerç català i cal allunyar-se de qualsevol dependència estrangera, inclús de Madrid. Companys i companyes, cal que el govern de la Generalitat estigui al nostre costat, al 100%. Històricament, la pagesia ha estat un símbol de resistència i lluita, com en temps de la lluita de les remences. Els nostres camps han estat testimoni de nombroses batalles escarboses, boiangues, tot tipus de manifestació en el termini del poble contra qualsevol repressió. I en moltes ocasions els pagesos han pres les armes per defensar la terra, els nostres drets, com va passar la Guerra dels Segadors, tot recorrent el 1714. Avui, la independència de Catalunya assolida democràticament és l'única manera d'aconseguir d'autogestionar-los i de tenir un control absolut dels nostres recursos, com per exemple l'aigua del Segre, companys i companyes. Necessitem l'aigua del Segre per suprimir les nostres cames, les nostres famílies, el nostre futur. Necessitem recursos com aquests. En aquest sentit, la nostra lluita d'alliberament no és només un projecte polític, sinó també un compromís amb el nostre futur econòmic, social i territorial. És una oportunitat per garantir que les generacions futures puguin gaudir d'un país just, pròsper i sostenible, on la pagesia tingui el reconeixement i el suport que es mereix. Companys i companyes, l'empresa familiar agrària s'ha de preservar com a substrat de la nació catalana, perquè tots nosaltres som fills de l'empresa
i la faci marxar d'aquest país. Però no hi ha rei d'aquest país que es diu Espanya que tingui els nassos de que amb una trucada qualsevol de nosaltres que vivim de la pagesia deixem la nostra terra i marxem. Nosaltres estem fixats a la terra. La terra és nostra. Passar, creixem i volem que sigui el nostre millor. Per tant, en aquesta diada, mentre celebrem la nostra identitat i reivindiquem els nostres drets com a poble, no oblidem la importància del sector primari i el paper que aquesta ha jugat en el nostre camí per independència. Entre tots, companys i companyes, reafirmem el nostre compromís amb els nostres pagesos, amb els nostres ramaders, amb els nostres pastors de muntanya, amb els nostres arrossaires, amb els nostres pescadors. Companys, entre tots, defensem la nostra terra. Visca la terra! Visca Catalunya! Moltíssimes gràcies per la revisió del manifest. Ara, en breus moments, el que farem és connectar amb la seu de Barcelona, on hi ha els dos anfitrions, en aquest cas són el Pare Clau i la Eloi Bertran, que estan conduint l'acte allà, i a l'escenari de Barcelona hi posaran els presidents de totes les associacions convocants d'aquesta manifestació per llegir el seu manifest. Ui, no em pot dir, amb la pilota, sisplau. I el que farem és esperar-los a crits, esperar-los a moviment, perquè ens connecten en algun moment d'aquí a les Terres de Lleida, ens vegi que som i estem implicats. Recordar-vos una cosa, que és que després dels parlaments hi haurà un nou parlament de Lluís Llach i acabarà l'acte de Barcelona amb el cant dels segadors, que us convidarem a tots a cantar-lo implicats. El cant dels segadors, o sigui, l'himne nacional de Catalunya. Visca la pagesia i visca la terra! També, que quedi clar, sense desobediència no hi ha independència. Que sense desobediència no hi ha independència. Amics i amigues, connectem ja, en un minut ja connectem a Barcelona, per tant, us dono l'última indicació. Si hi ha algú aquí amb mobilitat reduïda, que sàpiga que té espai aquí al davant, d'acord? Dir-vos també que allà tenim les carpes de la ANC i també tenim la carpa de la plataforma antirepressiva de Ponent, d'acord? Venen punts de llibre a la voluntat de cadascú i són els diners que s'estan recaptant per ajudar tots aquells a qui la llei d'amnistia no ha acollit, d'acord? Com per exemple Pablo Hasél. Per tant, sisplau, si algú vol fer un donatiu, que sàpiga que ja tenim aquelles dues carpes. Connectem, doncs, ara m'han dit a Barcelona, si és així, a veure, teòricament és llarg, això, Núria? Doncs, si tot va bé, connectem amb Barcelona. I, per seguir-lo, es connecten amb nosaltres els altres punts de Catalunya. Donem la benvinguda a tota la gent que s'ha mobilitzat avui a les Terres de l'Ebre.